La Floresteca, Taller La Floresta i Rancho El Paso us ofereixen la cavalcada de Reis de La Floresta. I a La Floresta els Reis han arribat amb tren. Ho han fet a les 5:15 a l'estació de La Floresta. A més, enguany, amb una novetat. Es tracta de la reina Melció, el rei Gaspar i la reina Baltasar, que ja estan en el districte agafant totes les cartes dels nens i nenes florestants. A les 19:30 arribaran al casino i allà hi haurà una xocolata de notes. Tampoc ens ho hem volgut perdre i aquestes són les imatges. El rei Gaspar arribarà a tothom. A més, us tinc que dir una cosa. Us tenen que dir que hem passat, les hem passat canutes. Perquè amb tanta llum, tant trànsit que hi havia a Barcelona, els cabells no he tingut que posar allà en un pàrquing, i ara hem vingut caminant per Barcelona. Como veis, venimos ligeros de equipaje. Porque os habéis portado tan bien este año y no nos hace falta traer nada de carbón. Petits i grans, aquesta nit recordeu anar a dormir a d'hora. Amb el cor i compartir amb els nens i nenes, amb vells i grans, amb el cor i amb amor. Realitat, jo voldria.